La Casa de la Barceloneta 1761 acull la primera exposició que s'organitza amb fotografies inèdites d'Antoni Campanyà sobre la Guerra Civil a Barcelona. La Barceloneta en guerra és una selecció de 30 instantànies de les més de 5.000 que l'autor va amagar durant dècades. Sembla que Antoni Campanyà estava una mica enfadat o cansat de que les seves fotos s'utilitzessin tant per la propaganda anarquista durant el conflicte, durant la guerra, com posteriorment per les autoritats franquistes, per fer propaganda del nou règim. Aleshores les va amagar al garatge a casa seva i no es van recuperar fins ara recentment. Dues capses vermelles guardaven el testimoni gràfic de com la població continuava amb la seva vida habitual a Barcelona durant el conflicte bèl·lic, imatges plenes de contrastos que expliquen els moments convulsos a la ciutat. Reflecteixen el barri i el front marítim barceloní des d'un punt de vista molt local, molt barceloní. Fins ara estàvem acostumats a imatges d'altres fotògrafs, potser estrangers, que feien una visió potser més dramàtica, diguéssim. I aquesta és una versió una imatge molt quotidiana de la Guerra Civil a Barcelona. Les fotografies també mostren aspectes poc coneguts com que els banys de Sant Sebastià es convertissin en un punt de referència per a refugiats sense recursos. La mostra es podrà visitar fins al 28 de març.